Aquesta setmana l'hotel Ciutat de Granollers ha tancat portes degut a les noves restriccions que han entrat en vigor aquests últims dies. El tancament perimetral municipal de cap de setmana complica l'arribada de clients. A més, amb les noves mesures, l'hotel s'ha vist obligat a tancar el gimnàs de les seves instal·lacions. La direcció espera poder obrir portes de nou quan s'alleugereixin les restriccions. A la comarca, altres establiments hotelers també han decidit aturar l'activitat. A Caldes, per exemple, el Broquetes està tancat des del mes de març i només ha reobert durant 15 dies per dues convencions. El Termes Victòria va reobrir però va tancar la setmana passada amb les noves mesures. I el Vila de Caldes, que és del grup Broquetes, també està tancat des del mes de març.